Abans de començar, però no vull deixar de dir que la proposta inicial, igual que aquesta, havia estat estudiada i treballada amb molta cura i responsabilitat, pensant en que el nostre model de ciutat, que entre tots hem anat construint... Sisplau, deixin acabar, sisplau. Pensant en que el nostre model de ciutat que entre tots hem anat construint pogués avançar i sobretot que no fes cap pas enrere. Però bé, les coses van com van i tan bon punt les ordenances puguin tirar endavant, treballarem en un nou pressupost que segur es veurà afectat per aquesta nova proposta. L'esforç que en tot el convenciment demanàvem als ciutadans implicarà renúncies, però no tinguin cap dubte que la il·lusió per tirar endavant no ens faltarà i que, com sempre, procurarem. I que, com sempre, l'il·lusió no ens faltarà i, com sempre, procurarem dins de les nostres possibilitats dintre les nostres possibilitats fer el millor per la ciutat. Donant prioritat sempre a les necessitats socials i educatives de la ciutat, com a funcions bàsiques de tota administració. Començarem per parlar de l'IBI, que representa el 34% del pressupost de l'Ajuntament, que és l'ingrés més important junt amb la participació d'impostos de l'Estat. El primer que es va fer és analitzar des del cadastre poder aplicar un IBI diferenciat en el nostre padró. Això ja hem parlat amb tots vostès, amb tots els grups, i no hi va haver possibilitat de fer-ho. Un 89% d'Olot, l'IBI, és residencial. Una vegada analitzat aquest apartat, proposem un augment de tipus fins al 0,8924, el que significa un increment del 4%. No cal, eh? Ja me'n vaig de... Vale. Dins de l'apartat de les taxes... Dins de l'apartat de les taxes comentarem la de gestió de residus domèstica i empresarial. Proposarem un increment del 4,77, passant... Passant el rebut mitjà de 165 a 173 euros. Això la tarifa plana o no cal? No cal? Doncs són els dos impostos que volíem comentar. Gràcies. Bé, aquests són els dos canvis més importants. Donaré la paraula als grups, als diferents grups municipals, senyor Riera o senyora Adriana, no sé qui agafa la paraula. Senyor Riera, endavant. Bé, bona tarda a tothom. En primer lloc, tal com fem sempre, fem una abraçada fraternal. Avui és per totes les persones que tenen la capacitat d'organitzar-se, de venir aquí al ple a exigir el que són els seus drets. Gràcies. Gràcies per fer-ho l'altre dia, gràcies per fer-ho avui, us animo a que ho seguiu fent en aquesta causa i en totes les que considereu justes i nobles. La segona abraçada fraternal avui la fem amb tots els companys i companyes que estan a Barcelona rebent com es mereix un rei que no és el nostre, els catalans i catalanes no tenim rei. Nosaltres veníem avui aquí amb la voluntat de parlar de l'IBI, però la situació és molt més greu del que ens hem trobat davant i em veig incapaç de parlar de l'IBI sense abans llegir un manifest, que és el manifest que és el posicionament de la CUP davant d'aquesta situació d'ingovernabilitat total i absoluta que té l'Ajuntament d'Olot. Avui, davant la situació de reprendre la sessió plenària com a continuació del ple ordinari suspès el passat dimarts 29 d'octubre, des de la CUP Olot manifestem: 1.
En el darrer ple suspès ens van silenciar la nostra opinió, la nostra i la de tots els grups parlamentaris. No vam poder expressar el nostre posicionament en relació al pressupost, ni les ordenances fiscals, ni en tot el que va succeir en aquesta sala. 2. La gestió dels fets esdevinguts ha demostrat una manca total de capacitat i de criteris polítics, una perversió total de la gestió municipal, una clara demostració de classisme, de prepotència de les dretes, sota la premissa que amb la majoria absoluta es pot fer tot. I no. No es pot fer tot. Expressem la més absoluta indignació pel tracte de menyspreu, la hipocresia i la mala fe en la gestió d'aquesta situació que ha mostrat aquest equip de govern. La falta total de respecte cap a la situació social i econòmica de la població d'Olot és intolerable. I el menysteniment en el canvi de proposta és d'una gran vergonya per la ciutat d'Olot. No ens han consultat res, no hi ha hagut diàleg, no hi ha hagut reunions... I de tot ens n'hem enterat per la premsa. Aquesta no és la manera de governar una ciutat. Ni la gestió, ni el pressupost, ni el model, ni sobretot les maneres són les nostres. L'equip de govern va guanyar les eleccions, però ha demostrat no saber governar. Que tornin a sortir, veuràs tu el que sortiran. 5. L'Ajuntament ha de preocupar-se de les necessitats de la seva gent i no dels seus capricis particulars. Molt bé. L'Ajuntament s'ha de preocupar del que necessita la població i no de projectes faraònics i totalment innecessaris que ningú ha demanat, com és l'Espai Cràter. I 6, davant del que hem exposat, i amb aquesta manca absoluta de transparència, de diàleg i de clarividència, demanem responsabilitat a Junts per Catalunya i exigim la dimissió de l'alcalde Pep Berga. Senyor Guix. Senyor Guix, té la paraula. Sí, moltes gràcies, senyor alcalde. Bé, nosaltres sí que portàvem una proposta estudiada en el darrer ple, sisplau. Sou tan amables, bones tardes. Nosaltres sí que portàvem, com a PSC, portàvem una proposta estudiada en el darrer ple i on volíem debatre, i en tot cas debatrem avui aquestes puges que ens vol proposar l'equip de govern. Nosaltres, el nostre programa electoral, que vam presentar a les eleccions municipals, vam deixar molt clar, i vostès en van poder veure a la televisió i parlant per la ràdio, que nosaltres no volíem pujar la pressió fiscal. És a dir, vam dir contenció total de la pressió fiscal. Per què? Perquè estem en una situació de crisi, les famílies, les empreses i els comerços tenen una situació de crisi i per tant no són moments de pujar la pressió fiscal. Per tant, nosaltres vam deixar molt clar el nostre programa electoral que dèiem que pel que fa a l'economia municipal, gestionarem amb eficàcia i rigor els diners dels olotins i olotines, tot mantenint l'oferta dels serveis públics sense incrementar la càrrega fiscal dels olotins. Per tant, entenem que no havíem de pujar la càrrega fiscal. Hem treballat bé en aquest pressupost i demostrarem, avui no va el pressupost en l'hora del dia, però quan aprovem el pressupost, quan se porti aprovació, demostrarem que podem fer un pressupost alternatiu sense pujar els impostos d'aquesta ciutat. Per tant, doncs, per nosaltres, com a PSC, això ho tenim molt clar. A més, aquests dies hem estat treballant intensament el tema dels pressupostos. Sí que és veritat que l'equip de govern ens va passar les dades i vam poder treballar el tema dels pressupostos i, per exemple, vam fer un estudi aprofundit del que, per exemple, significava per una botiga, un comerç de la ciutat d'Olot, un bar que està als barris de la ciutat o al mateix centre de la ciutat, el que significava aquesta puja d'impostos que ara s'ha reduït sobtosament, però per què significava, no? I per tant, allò dèiem, una botiga o un bar té uns gastos mínims mensuals, si té un treballador contractat, és a dir, una botiga o un bar que tingui la persona que porta el bar o la botiga o el comerç, és un autònom i llavors té un treballador assalariat, doncs de 6.000 euros cada mes de gastos fixos, allò per pujar la persiana
té 6.000 euros ja de gastes fixes, no? I aquí incloïm la llum, el gas, l'aigua, els telèfonos, el sou del treballador, el sou de l'autònom, la societat social, les assegurances, les deixalles, la publicitat, els costos bancaris, la gestoria, les reparacions, amortitzacions, etc. Tot estava molt ben estudiat i arribàvem a aquesta conclusió que un comerç petit d'un treballador que tingui lloc contractat té 6.000 euros de gastes fixes que té al mes, i per tant això vol dir 260 euros cada dia. Vol dir que de calaix com a mínim ha de fer 500 o 600 euros cada dia de calaix, i els dies a l'hivern són llargs i aquests calaixos no s'arriben a fer. Per tant, per això nosaltres posem que el que per davant de tot hi hagi una bona activitat econòmica, la gent es pugui guanyar bé la vida, i en tot cas després ja parlarem dels impostos, però el que ha de fer l'Ajuntament en aquest sentit és no pujar els impostos per donar facilitats a les empreses. Pel que fa això, bàsicament pel que respecta a l'IBI, les deixalles és una taxa. Per què puja les deixalles? Perquè paguem un cànon que ens posa la Generalitat de Catalunya, l'Agència Catalana de Residus, ens posa un cànon per totes les deixalles que entrem a l'abocador de Beuda. Per cada tona que entrem, i aquest cànon cada any se puja, perquè la filosofia de la Generalitat, amb bon criteri, segons nosaltres, és que arribin cada vegada menys tones de deixalles a l'abocador. Per tant, què demanem aquí? Doncs jo penso que tenim l'oportunitat ara de dir, entre tots, dir, escolta'm, fem més reciclatge. Si fem més reciclatge entre tots i tots participem, l'Ajuntament, el que fa amb el reciclatge, què fem? Si fins ara els camions suportaven reciclatge tot junt. No, no és veritat això. I tant, que això no és veritat. I... fa 2 o 3 anys suportaven tot. No, no és veritat, no és veritat. No és veritat, senyor. Sí que és veritat. No és veritat. Que jo l'he vist. Que no és veritat. Que jo l'he vist. Els camions porten 2 compartiments. Ara sí, però abans no. Fa, sí, abans fa més de 10 anys o 15 que ja van així. I si nosaltres agafem el vidre i ens el podem vendre, que és el que fem, ens el venem, si agafem els envasos, ens els venem, si agafem el paper, ens el venem, tot això són ingressos per l'Ajuntament, i per tant tot això possibilitarà que no s'hagin de pujar les taxes d'escombraries. És a dir, perquè a més de vendre i fer aquest diners amb això, no haurem de portar tants residus a l'abocador. Per tant, estem fent un favor al medi ambient i a més doncs, fem més ingressos per l'Ajuntament. Per tant, jo sí que demanaria a la població en general aquí, entre tots, de fer més reciclatge per ajudar el medi ambient i per ajudar les nostres economies. I per això no caldria pujar la taxa d'escombraries, perquè si aconseguim fer aquest bon reciclatge no caldria, perquè vol dir que el cost de les escombraries ja està pactat amb l'empresa, i en tot cas l'única cosa que ha de pujar... Sisplau, deixem continuar el senyor Guix. L'única cosa que hauria de pujar és l'IPC, que és el que qualsevol contracte, que és el que posa en el contracte que vam signar amb aquest Ajuntament. Per tant, jo proposaria a l'equip de govern això, de mantenir, és a dir, no pujar la càrrega fiscal, no pujar els impostos, en aquest sentit, per exemple, les escombraries, però demanar també als ciutadans i fer campanyes en favor de fer més reciclatge, i també és apretar més a l'equip de govern i a l'equip de govern del Consell Comarcal de la Garrotxa perquè faci la planta de triatge que s'ha de fer a Sant Jaume de Llierca, perquè d'aquesta manera entrarem molts menys residus a l'abocador. Per tant, en aquest sentit, nosaltres hem estudiat bé aquestes propostes i, per tant, votarem en contra d'aquestes pujes. Gràcies. Senyora Bernades, per la paraula. Gràcies. Per començar, nosaltres el que volíem és agrair la presència de molts ciutadans i ciutadanes de la ciutat d'Olot en aquest ple. Ens agradaria molt que tots els plens, que es tracten coses molt interessants, hi hagués molta gent que pogués escoltar quins són els nostres posicionaments i així arribessin clars a tots els botins i botines. Esquerra Republicana ja estàvem en contra que l'anterior mandat s'hagués pujat l'IBI un 9%. I evidentment estàvem en contra de la puja del 14% que l'equip de govern ens presentava la setmana passada, i ara estem en contra també de la puja del 4% que ens presenten avui. Estem convençuts que durant els anys de crisi a la gent se'ls ha demanat ja prou sacrificis com perquè ara hagin de demanar-ne més. I per tant ens mostrem absolutament perplexos de com s'han gestionat aquestes ordenances fiscals. Avui ens demanen que aprovem unes ordenances fiscals sense saber com s'aplicaran aquests canvis de les ordenances fiscals en els pressupostos. No sabem si volen seguir gastant més de 500.000 d'euros a l'espai cràter, o no sabem quines seran les partides afectades, perquè vostès han demostrat sobradament... No sabem.
No sabem quines seran les partides afectades perquè vostès han demostrat que no tenen un model de ciutat. De models de ciutat n'hi ha de molts tipus. Segurament el seu no coincidiria amb el nostre, però el problema és que vostès no en tenen cap. 6 dies fa que van proposar una pujada del 14%. Fa 8 anys que són al govern de la ciutat. I per tant, si algú coneix perfectament quines són les necessitats de la ciutat o haurien de conèixer-ho, si algú ha de saber detectar quines són les urgències i prioritats de la nostra ciutat, ha de ser l'equip de Junts per Catalunya. I per tant, ens demanem on és l'argumentació que suportava la puja del 14%. I ens demanem també on és l'argumentació que suporta aquesta puja del 4%. Per tant, em sap greu dir-los que la coherència no és el seu fort. No tenen model de ciutat i el seu projecte trontolla cada 6 dies. Fa uns mesos vostès van presentar un programa electoral als veïns i veïnes de la nostra ciutat. Enlloc van dir en aquell programa que el seu model de ciutat o que el que vostès volien fer a la nostra ciutat representaria una pujada brutal d'impostos. Ho volien dir? Per tant, hem d'agrair la proposta que fa la ciutadania, perquè si vostès no fossin aquí, la setmana passada l'equip de govern hagués aprovat una puja del 14% que haguéssim acabat pagant tots. I per acabar, jo ja els voldria fer una reflexió des de la decepció. El dia de la presa de possessió, vostè, senyor alcalde, va parlar de política de mà estesa. Va parlar de fer les coses diferents. I on som avui? Vostès van gestar un pressupost sense una sola consulta. Sí, ho van fer i ens el van explicar quan ja el teníem fet i quan ja estava tot decidit. I vam estar dies demanant informació i evidentment ens van donar aquesta informació, però no pas en el moment d'elaborar un pressupost. Aquesta segona proposta que presenten avui tampoc hi hem participat. I ens vam assabentar de la puja del 4% per als mitjans de comunicació. El ple passat del 29 d'octubre, abans de suspendre el ple, se'ns va negar la paraula i se'ns va negar l'expressió. Però és que pensem i li preguntem si som regidors de segona. On és aquella col·laboració que vostè oferia? Fer les coses d'una altra manera és posar-nos a treballar conjuntament amb els temes de ciutat. Avui aprovarem aquestes ordenances fiscals perquè vostè tenen majoria absoluta, perquè són el que determina un futur pressupost i després d'això poques coses es podran treballar conjuntament. La seva proposta de mà estesa ha quedat ofegada i desmuntada en 5 mesos. Bé, se'm farà una mica difícil amb aquest ambient de respondre algunes de les coses que han sortit. El primer de tot que voldria dir és que fer un ple d'aquesta manera es fa molt difícil argumentar, es fa molt difícil el debat. Jo, senzillament, en aquesta sala hi ha 100 persones o 120 persones, els que el mes de maig van votar, els que estem aquí en aquest moment representant el consistori, van ser 13.000. Jo crec que es mereixen un respecte. Crec que es mereixen un respecte. I en aquestes condicions es fa molt difícil desenvolupar cap argument. Una primera cosa que li volia dir, senyor Riera, quan es refereix a projectes faraònics, no en fem nosaltres de projectes faraònics, fem projectes que ajuden a la ciutat, projectes que ajuden en aquest negoci del que feia referència el senyor Josep Guix, i en tot cas projectes faraònics, els que hem fet fins ara mentre érem al govern, doncs han estat la plaça Mercat, i al final no n'hem fet cap més de projecte faraònic, i l'espai Cràter. I l'espai Cràter és una proposta molt concreta que ha obtingut un finançament extraordinari de fora de la ciutat.
ho saben prou bé, ho hem dit moltes vegades, el 80% vindrà finançat de fora, cosa dificilíssima, i no el fem per nosaltres anar a visitar l'Espai Cràter. L'Espai Cràter el fem pensant precisament en aquests negocis, en aquestes botigues, en aquests comerços, perquè pensem que és la nova manera de girar. Senyora Bernada, sé que tenim model de ciutat, tenim un model de ciutat, i la mà estesa continua, però per poder treballar plegats, vostès hi han de ser. Nosaltres hi som sempre, ens hi passem el dia aquí. El que no pot ser és que moltíssimes de les convocatòries ni tan sols es presentin, ni tan sols vinguin. I això ens passa sovint, malauradament. Es fa impossible debatre d'aquesta manera, no es pot convertir en el ple municipal, no es pot convertir en el que estem fent aquests dos dies. Així és impossible compartir idees, compartir arguments i dialogar. Jo no sé si a la resta de portaveus volen afegir alguna cosa més abans que passem la proposta d'aprovació. És una aprovació inicial, hi ha temps per presentar al·legacions, ho poden fer com a grups, ho poden fer com a ciutadans. Ara es comença 30 dies d'exposició pública a pregar. Doncs portem la proposta d'aprovació. Vale? Vots a favor? Vots en contra? No hi ha abstencions. No hi ha en aquest punt. Aprovació inicial. Gràcies. Nosaltres ho hem dit abans, ho diem ara i ho seguirem dient en un futur. Olot necessita un centre d'interpretació del patrimoni natural de la Garrotxa, però no necessita un Espai Cràter. Olot té un museu de volcans, té un museu de volcans en total decadència, per així ho han volgut els antics equips que han governat aquesta ciutat. És totalment injust que ara ens haguem d'hipotecar per una obra d'aquest tipus. Dic això perquè quan parlen de l'Espai Cràter, l'Espai Cràter val 4 milions d'euros, val més de 4 milions d'euros. Quan ens diuen que val 4 milions d'euros, aquests 4 milions d'euros ens diran que 3 milions d'euros venen d'una subvenció pública d'Europa, de la Diputació i de la Generalitat. Els ingressos, els impostos d'Europa, de la Diputació i de la Generalitat també són nostres. Aquests diners també els hem pagat nosaltres i la necessitat d'Olot no és un museu. La necessitat d'Olot no és un museu. Les necessitats d'aquesta ciutat són unes altres. Pel carrer ningú va demanant feu-nos un museu del volcà, sisplau, que sortirem de la crisi i de la misèria. Ningú està demanant això. Ningú ha demanat i ningú ho està demanant. I de moment, mentrestant, mentre no arriben els diners aquests, vull dir, quan parlem d'arribar diners, ho dic perquè llavors l'escola Bressol i tota una sèrie de coses, la Diputació de la Generalitat no té diners per pagar, però per pagar això sí, eh? Curiós, com a mínim. Mentre no arriben els diners, qui paga són els ciutadans i ciutadanes d'Olot. Qui pagarà l'IVA serem nosaltres, els ciutadans d'Olot. Qui pagarà el manteniment d'un museu que no és pels olotins, sinó és perquè vinguin gent de fora a visitar aquí, nosaltres hi anirem una vegada. No necessitem aquest museu. Qui pagarà el manteniment serem nosaltres. Qui pagarà l'adequació de tots els voltants també serem nosaltres. I mentrestant el barri vell cau a trossos i mentrestant les persones treballadores, els pensionistes i els autònoms tenim feines per poder pagar les factures del nostre dia a dia. Senyor Lluís, vol intervenir? Sí, senyor alcalde, nosaltres, al contrari del company...
el company de la CUP, nosaltres sí que teníem un projecte de ciutat, i això en l'espai cràter, o en l'espai d'interpretació dels volcans, ho teníem en el nostre programa electoral. Nosaltres ho teníem, i per tant hem de ser coherents amb el nostre programa electoral, amb els nostres electors, i per tant aquest sí que és un projecte que teníem de ciutat sobre la taula. El que passa és que nosaltres hem presentat al·legacions amb el projecte de l'espai cràter que ens ha presentat l'equip de govern, i algunes d'aquestes, com ha dit el senyor Jordi Güell, regidor, doncs no s'han emès, i per tant estem dolguts en aquest sentit, i sobretot el que hi ha és un auditori que nosaltres diem que no s'hauria de fer, que s'hauria de fer una sala d'exposicions i prou, sense auditori, que un auditori això és, representa uns diners, representa un cost d'inversió, però després també un cost de manteniment, i per tant el que proposem és que no s'hi fes aquest auditori. Per tant, en aquest cas votarem en contra perquè no s'han recollit totes les al·legacions que presentava. Gràcies. Senyor Quintana. Sí, gràcies, senyor alcalde. Esquerra Republicana ja vam explicar durant la campanya electoral que nosaltres la prioritat d'inversió d'aquests 4 anys en teníem que havien de ser els barris, l'habitatge i, com hem dit abans, també mirar el barri vell. Per tant, per nosaltres és un projecte que no és prioritari. Pel tema concret del que estem parlant avui, que són les al·legacions, nosaltres l'única al·legació que podíem arribar a tenir és que si s'hagués de fer l'ubicació, nosaltres la veuríem al Parc Nou, això dintre les al·legacions que es tenien, doncs no es podia entrar perquè no entrava, diguéssim, amb el projecte, i per tant no va presentar cap, però nosaltres, com hem dit, i hem dit moltes vegades, i en parlarem molt més, pensem que ara no toca fer l'espai cràter, sinó tocava invertir aquests 4 anys que ven en els diners en els barris i en l'habitatge de la ciutat. Gràcies. Gràcies, senyor Quintana. Passaríem la proposta de trobar aquest projecte bàsic. Vots a favor. Vots en contra. Tenim aquest projecte. I per últim, l'últim punt d'aquest ordre del dia. Gràcies, alcalde. Es tracta, en aquest cas es tracta d'iniciar amb l'aprovació de l'expedient del plec tècnic i plec de clàusules administratives que han de regir la contractació, és mitjançant un procediment obert, de la construcció de l'espai cràter. Això està diferenciat en tres segons. Gràcies, senyor Güell. Senyor Riera, vol tornar a intervenir. Senyor Guix. Votarem en contra perquè hem votat en contra el punt anterior i per tant, com que no s'han acceptat les al·legacions, no podem votar per avui. Senyor Quintana, votarem en contra. Doncs, amb la proposta d'aprovació, vots a favor. Vots en contra. No hi ha abstenció. No hi ha més punts a l'ordre del dia, hi ha el tema de pregs i preguntes.